Soc Margarita Ribas, som una treballadora d'hostaleria, soc cambrera de l'aeroport de Barcelona i últimament tenim moltes retallades a l'hora dels salaris, estem fent feines que no ens pertoquen, jo estava de jefa de sector, tinc un nen amb autisme, em van treure la meva responsabilitat com a jefa, no la meva categoria perquè no els vaig deixar, em van treure el meu plus com responsabilitat, em van mancar dels caps de setmana, vaig tenir que lluitar pels caps de setmana, a la fi les he aconseguit, em treuen festius per la cara i em fan moviments amb el quadrante. Un dels sectors econòmics que està anant millor des d'un punt de vista de macroeconomia és el que està doncs, més maltractant els treballadors i treballadores dels sectors amb precarietat i amb absoluta explotació laboral. Per tant, el que volem fer també és a la gent que ve de turisme a Barcelona i a Catalunya dir-los que, per desgràcia, quan una persona els hi serveixi una beguda o la persona que els hi, a lo millor els hi fa l'habitació, si han estat una setmana o dos o tres dies aquí a Barcelona, doncs en dos o tres dies el que han pagat segurament serà el salari d'un mes d'aquella persona. Fem una campanya per denunciar l'explotació laboral que suposa la utilització de les empreses multiserveis, els falsos autònoms i les falses cooperatives. Aquest tipus de fórmules són fórmules que s'utilitzen per precaritzar les condicions de treball i per no aplicar els convenis col·lectius sectorials. En concret, les empreses multiserveis són empreses que donen serveis a qualsevol tipus d'empresa i que actuen en qualsevol sector o àmbit. Tenen convenis col·lectius propis i aquests convenis col·lectius propis doncs, estan per sota entre un 45 i un 50% dels convenis col·lectius sectorials, amb la qual una persona que treballa directament per una empresa multiservei al sector de l'hostaleria o al sector del transport o a les TICs o a qualsevol tipus de sector, doncs cobra un 50% menys del que cobraria aplicant-li un conveni col·lectiu sectorial, sense comptar amb tots els temes relacionats amb les condicions socials. Per tant, entenem que això és un frau legal, però és un frau i l'únic objectiu de tot això és abaratir costos a costa de les condicions dels treballadors i les treballadores. Una persona que neteja una habitació d'un hotel, segons el conveni de la província de Barcelona, estaria al voltant dels 1.300 euros bruts. Per tant, no són salaris de salari mínim interprofessional o poc més. El problema és que aquest salari digne que està situat aquí, i un cambrer, uns salaris mínims també estaria per aquí, el problema és si el contracten, si li declaren totes les hores i li paguen tot el que pertoca, o si entra una empresa multiserveis i et paga un 30-40%. Per això, quan nosaltres diem que cal derogar la reforma laboral, ho diem per això, perquè la reforma laboral ha consolidat l'explotació laboral legal. És a dir, una empresa multiserveis pot explotar una persona amb un 50% menys de salari. La llei li permet. No falta que apliqui el conveni col·lectiu. Per això, quan diem derogar, vol dir això. Els convenis col·lectius el que necessiten és més força i més potència legal perquè es puguin aplicar i l'acompanyament d'una inspecció de treball amb mitjans adequats per poder-ho aplicar si l'empresa no l'aplica.